Hola, bona tarda a tots. Quan vaig estar gravant el podcast sobre els diaris personals, me'n vaig adonar que tant el primer podcast com el segon els havia fet de 10 minuts. I vaig començar a donar-li voltes al tema de per què havia triat 10 minuts i no 15, o per què no havia parat als 10 minuts i no havia continuat. I això ha portat cua. Em refereixo a que ja no només són limitacions que nosaltres ens posem a nosaltres mateixos en qualsevol moment, no? O en qualsevol tema, no? Respecte a allò que volem aconseguir o respecte a com ens veiem a nosaltres mateixos, limitacions en quant a idees que ens hem fet sobre com som o què és el que s'espera de nosaltres, etc etc etc, sinó que va més enllà de, d'idees, sinó que inclús el temps també eh, el podem haver agafat com una limitació més, no? I em refereixo a que, per exemple, jo sóc una persona que sempre he sigut molt impulsiva o poc pacient, d'acord? I sí que és veritat que el fet de que siguis impacient o impulsiu també s'agreuja si tens més estrès a la teva vida, d'acord? Eh, però sí que és veritat que penso que pot ser una manera de viure que es pot d'alguna manera reeducar, no? És com si haguéssim pres el temps de manera incorrecta, no? O sigui, com si l'haguéssim malinterpretat, no? Em refereixo a que eh, tinc com una creença, potser dins meu, no? Que fa que jo pensi que les coses han de durar poc temps, no? I que si duren poc temps són millor acceptades que si duren molt de temps. I que en poc temps he de fer, perquè he d'aprofitar el temps, no? I que en poc temps he de fer moltes coses, no? El màxim que pugui per poder arribar a uns certs resultats o el que sigui, no? I clar, vaig pensar, mare meva, és increïble com nosaltres mateixos també ens posem limitacions de temps. Vull dir que ja fem coses pensant en aquestes limitacions de temps. Si jo penso en fer el podcast perquè duri exactament 10 minuts, doncs al final hi haurà moltes coses que em deixaré i que no profunditzaré o que d'alguna manera miraré el rellotge i estaré estressada i passaré per sobre de coses que realment doncs, crec que són interessants des del meu punt de vista o que doncs, podia haver detallat una mica més. I és aquest tema, el tema del temps per mi em sembla essencial ara que potser m'estic plantejant fer les coses amb menys pressa i amb més pauses. I com que en un primer moment, quan ens plantegem fer canvis a la nostra vida, mm, en, no és que els digerim massa bé, perquè estem com ja, hem fet com una programació i estem ja com preparats per comportar-nos o per decidir d'una determinada manera, doncs ara desfer això doncs em costa. I, i també doncs crec que és important doncs fer-li una mica de, bueno, de reflexió i de pensar-hi, perquè no sé quantes coses més estaré fent amb aquesta limitació de temps que em portaran a unes conseqüències, no? Que potser no seran les més idònies o potser em deixaran fora altres alternatives, etc etc. No? Llavors, en conclusió, penso que el que vull dir amb aquest podcast és que quan no ens deixem
em dur per aquestes limitacions de temps autoimposades, sense cap mena de sentit, crec que les coses passen d'una manera doncs, més màgica i més natural. Mm, Penso que més enllà dels complexes o de les inseguretats o dels ideals o de les creences que tenim, el temps en forma una part bastant important en la nostra manera de fer. Eh, ara més que mai, ara més que mai, que tinc doncs, 3 criatures i que me n'he donat de coses recentment, no? Últimament, penso que és important donar-nos compte de que el temps és limitat, de que no, de que no sabem què és el que passarà demà i de que cada minut que passa és un minut que estem vius i que estem aquí i que pot ser la millor manera de poder tornar a començar de nou i que tenim tot de possibilitats davant nostre. Llavors és com vull tenir doncs, aquesta oportunitat de fer les coses de diferent manera sense tenir el factor temps en contra, sinó a favor. I saber quines són les idees que tinc jo preconcebudes o com més arrelades al concepte que jo tinc de temps i si aquestes idees són beneficioses per mi o no. De moment penso que també donar-li el lloc que ocupa a la teva vida el temps és un acte de responsabilitat i de voler viure les coses de manera real i ser sincer. I això no és sempre un camí fàcil, perquè moltes vegades, quantes vegades el temps no ens ha ajudat a, a mentir i a seguir fent les coses de la mateixa manera de merda que estem acostumats per no acceptar la realitat que tenim o per no acceptar a fer canvis. Quantes vegades? Moltes, moltes. Això es diu fugida cap endavant, ho sabem tots. Llavors, si ens prenem seriosament què és el temps a les nostres vides, realment doncs te n'adones de que si aquest temps l'has utilitzat de manera per camuflar, de manera per fugir, de manera per voler satisfer els altres en lloc de tu mateix, què has estat fent? Realment has sabut què era el temps? O sigui, realment li has pogut donar entitat al temps a la teva vida? Has deixat que es manifestés el temps? O has passat per sobre i per sobre i per sobre 1000 vegades, milions de vegades i no te n'has adonat de que no l'has conegut aquest temps, no l'has vist, no l'has experimentat. Llavors l'altra part seria i com el començo a experimentar aquest temps? No? I molts el que fan és doncs, o sigui, vull dir-te, una alternativa no podria ser la meditació, podria ser el silenci, podria ser parar-ho tot i parar-ho de veritat per poder fer les coses de diferent manera, no parar per poder amagar-te, sinó al contrari, parar per poder començar a ser tu de nou. I algú pot pensar, però ser tu de nou si tu sempre ets tu. Vale, bueno, potser sempre ets tu, però no sempre tens la sensació de pensar per tu mateix o de ser completament lliure,
Per això fa falta una certa inversió en tu mateix i és necessari el temps. És necessari poder tenir una mica més de perspectiva sobre les coses. Però es tracta de fins a on volem arribar. Fins a on volem arribar amb el temps. Perquè no sé si estem preparats. De vegades és més fàcil fugir, és més fàcil amagar-se i no pensar en res més. I veure una sèrie darrere d'una altra i... Què, què, què és el que estem fent malament amb el temps? Perquè se'ns en va volant i acaba el dia i no sabem què volem en realitat. Quins són els nostres interessos? Què ens agrada? Què és el que no volem? Arriba un punt en què estem tan acostumats a passar-li per sobre el temps sense tenir-lo en compte, sense tenir cap tipus de respecte per la nostra vida, pel temps que tenim i que no sabem que el que ens queda, que no som capaços de saber cap a on anem i per què ho fem. I aquí és on va la meva reflexió després de veure que els Dot Podcast doncs tenien aquesta durada i que aquesta durada me l'havia autoimposat però perquè darrere hi havia unes certes creences en relació al temps i aquestes creences el que feien era que doncs volien portar-me en aquesta inèrcia de tirar cap endavant, i de no afrontar certes coses en el silenci, en la pausa, en l'estop, realment, en l'estop. I bé, no sé, el temps segurament que serà un tema que anirà sortint, perquè crec que és important i és una cosa extraordinària i màgica i misteriosa, perquè mentre estem en el temps, o sigui, mentre estem en el present, no? I passen coses rares i extraordinàries i meravelloses i sembla que entrem en un infinit, no? Aquesta és la meva sensació. En canvi, quan li passem per sobre el temps, se'ns escola per les mans, per als dits de les mans, i no hi ha manera de poder-nos descobrir en aquell camí. Llavors veig certes diferències, no?, a la manera com tenim d'afrontar la vida en relació amb en quin lloc ocupa el temps. Bé, bueno, gràcies. Gràcies per tot.